bueno, toquem madera i que tots els anys que, sigui, que es deteriore tinguem els mateixos resultats que un any. Que hem tingut la sort que no ha hagut ningú ofegat en Cullera, cosa que a millor en altres poblacions no han tingut aquesta sort. Nosaltres l'hem tinguda, per tant, no puc dir, no puc sentir que s'ha deteriorat el servici. Si s'ha deteriorat i no ha hagut ningú incident desastrós, pues la veritat no s'ha deteriorat, ha funcionat. Que una empresa que ho portava pues, ha demanat suspensió de pagos, pues, bueno, això està ocorrent, com ja ha dit el consellal, suspensió de pagos, ho fa una empresa, ara aquesta empresa ja ha acabat, ara traurem el nou plec de condicions i seguirem avant. I que la informació que donem és això, que el socorrisme continuarà normalment en aquesta població, normalment.